Hola, matestuberos, què tal? Bé, ja estem a gener, ja ens hem engreixat una mica amb els torrons, així que ara per cremar-los hem exercitat la ment. Així que en aquest vídeo d'avui jo us ensenyaré com resoldre equacions de primer grau amb parèntesis, ¿vale? Anem a fer uns exemples i després us posaré uns exercicis perquè practiqueu a casa. Bé, anem amb el primer exercici. El primer exercici, 3 menys x igual a 2 vegades 5x menys 1. ¿Vale? Llavors, quan tenim una equació de primer grau amb parèntesis, el primer que hem de fer és treure els parèntesis. Vale. Com es treuen els parèntesis? Bé, anem a veure-ho, pas a pas. Aquesta part d'aquí es quedaria igual i aquesta d'aquí, doncs què passa? Que el 2 està multiplicant tot el parèntesis. Per tant, hem de multiplicar aquest 2 per cada terme que tingui el parèntesis. És a dir, seria 2 per 5x, que serien 10x. 2 per menys 1, que seria menys 2. Si recordeu, és més 2 per menys 1, per tant és menys 2. Per tant, ara ja hem tret el parèntesis, així que ara ve lo fàcil, no? En un costat, a l'esquerra, vam dir que posaríem sempre les x, menys x, i aquest 10x el passem a l'altre cantó restant, menys 10x, serà igual a menys 2, i aquest 3 que passa a l'altre cantó restant, menys 3. Si ara simplifiquem, ens queda menys 11x és igual a menys 5. Ara aïllem aquest 11 que està multiplicant la x, és a dir, menys 11 està multiplicant la x, per tant la x serà igual a menys 5 dividit entre menys 11. I com sabem que menys per menys és més, doncs deixarem la x com a 5 dividit entre 11. I aquest serà el nostre resultat final. Bé, anem a veure ara un altre exemple. Per exemple, ara ja la cosa es complica una mica, Ara serà 3 per 4x menys 3 serà igual a 5 per 5 menys x. Bé, com quedaria això? Doncs el que hem dit, primer traiem els parèntesis. Per treure-ho, doncs aquest 3 l'hem de multiplicar per tot aquest parèntesis. Llavors que seria 3 per 4x, que això ens donaria 12x. 3 per menys 3, això és menys 9. Ara anem amb l'altre parèntesis. Què farem? Doncs igual, 5 multiplicat per tot aquest parèntesis. Ens quedarà 5 per 5, que són 25. 5 per menys x, que són menys 5x. Vale? Ara ja hem tret els parèntesis, hem fet lo difícil. Ara què hem de fer? Doncs aïllar les x. Doncs posarem totes les x al cantó esquerre i els números al cantó dreta. Doncs vinga, 12x menys 5x que està aquí passa a l'altre cantó sumant, més 5x serà igual a 25, menys 9 que està aquí restant passa a l'altre cantó sumant, més 9. Per tant, 12x més 5x, què són? 17x serà igual a 25 més 9, que són 34. Per tant, quan val la x? Doncs la x serà igual a 34 dividit entre 17. Per què entre 17? Doncs perquè 17 està multiplicant la x i la passem a l'altre cantó realitzant l'operació inversa, que és una divisió. Bé, podem simplificar aquest valor? Sí.
Doncs x és igual a 34 entre 17, que són 2. Molt bé, doncs ja tenim aquí l'altra solució. Bé, anem a fer un parell més d'exercicis. Bueno, què dic un parell? 3 més, va. Vinga, va, anem amb un altre exercici. Serà 6 per x més 1 serà igual a 10 per x menys 3. Vale, llavors, què hem de fer aquí? Exacte, treure els parèntesis. Com es treuen? Doncs primer començarem amb el de l'esquerra, que tenim un 6 que multiplica tot el parèntesis. Per tant, hem de multiplicar terme a terme. 6 per x. Sí, terme a terme és aquest per aquest i aquest per aquest. Per tant, 6x més 6 per 1, que són 6. Això serà igual a 10 per x, que seran 10x, més 10 per menys 3, que són menys 30. Per tant, aquí ens queda menys 30. Ara que ja hem fet el més difícil, continuem amb el nostre mètode, és a dir, les x a l'esquerra i els números a la dreta. Per tant, 6x, 10x que està aquí sumant, passa a l'altre cantó restant, menys 10x, serà igual a menys 30, més 6 que està aquí sumant, passarà a l'altre cantó restant, menys 6. Per tant, 5x menys 10x són menys 4x, que serà igual a menys 30 menys 6, menys 36. Per tant, ara hem de hallar la x, que tenim menys 4 que multiplica la x. Per tant, aquest menys 4 passa a l'altre cantó dividint. Per tant, x queda igual a menys 36 entre menys 4. Com sabeu, menys per menys és més. Per tant, menys 36 dividit entre menys 4 serà més 9. Per tant, la x valdrà 9. I emmarquem el valor amb un requadre perquè el vostre professor, quan corregeixi l'examen, sàpiga quin ha sigut el resultat final de l'equació. Doncs vinga, anem amb una altra, va. Ara ja una miqueta més complicat. Seran 6 per x menys 3 menys 2x menys 1 serà igual a 10. Bé, com us he dit, primer traiem els parèntesis. Doncs vinga, aquest 6 que multiplica tot aquest parèntesis d'aquí, no? Doncs 6 per x. 6x. 6 per menys 3. Menys 18. I aquest 18 m'ha quedat una mica tort, Ara, una mica millor. Vinga, continuem. Després, aquest parèntesis. Menys 2 per el parèntesis. Doncs hem de multiplicar terme a terme. És menys 2 per x, que queda menys 2x. Després, menys 2 per menys 1, que ens dona més 2. Més 2 és igual a 10. Ara ja tenim el més difícil. Ara simplement pico i pala, no? Què diuen? Doncs les x a l'esquerra i els números a la dreta. Per tant, ens quedaria 6x menys 2x serà igual a 10. I ara, aquest menys 18, que el passem aquí sumant, més 18, i més 2, que el passem aquí restant, menys 2. Per tant, què ens queda? Ens queda que 4x és igual a 26. Per tant, què serà igual la x? Doncs bé, el 4 està multiplicant la x, per tant passa a l'altre cantó dividint. Per tant, serà 26 dividit entre 4, és a dir, que la x ens dona 6,5.
i un cop més emmarquem la solució. I ara potser us esteu preguntant, jolín, i per què aquí ha posat en decimal i a l'altre no? Bé, posar-ho així en fracció o en decimal al final depèn del mètode vostre i del vostre professor. Hi ha professors que prefereixen deixar la fracció perquè sigui més exacta, però hi ha professors que prefereixen que posem el valor decimal. Això ho haureu de preguntar vosaltres a classe. Vinga, va, anem amb l'últim exercici i després ja mirem uns exercicis per practicar a casa i si teniu alguna pregunta, doncs no dubteu en enviar-me un e-mail o escriure'm un comentari i em dieu «Ei, Noelia, que no em surt aquest, com ho fem?» Doncs jo us explico igual que aquests. Doncs vinga, som-hi! L'últim exercici serà 2 per x menys 2 és igual a 60 menys 3 per 1 menys x. Bé, què havíem de fer? Pas 1. Treure els parèntesis. Bé, doncs anem amb aquest primer d'aquí. 2 per x. 2x. 2 per menys 2. Menys 4. Serà igual a 60 i ara anem a treure aquest parèntesis d'aquí. Què trobem? Que menys 3 multiplica tot aquest parèntesis. Doncs menys 3 per 1 serà menys 3. Menys 3 per menys x. Menys per menys és més. Per tant, què tindrem? Més 3x. Vale? Si algú té el dubte, que es faci l'operació aquí al costadet en petit. Menys 3 per menys x. És això el que estem fent. D'aquí surt més 3x, menys per més és més, 3 per x, 3x. Vinga, continuem. Les x a l'esquerra, doncs 2x, i ara què més? Doncs aquest 3x el passem a l'altre cantó, restant menys 3x. Serà igual a 60 menys 3, i aquest 4 el necessitem a l'altre cantó, que passarà com? Si aquí està restant, doncs allà passarà sumant. Més 4. Per tant, ens queda menys x és igual a 61. Molt bé. Llavors, què val la x? Bé, doncs anem a aïllar-la, perquè no tenim el valor de la x, tenim el valor de menys x. Doncs la x serà igual a què? Aquí tenim un signe negatiu. En realitat aquí no ho veiem, però aquí hi ha un 1. Per tant, és menys 1 per x és igual a 61. Doncs el menys 1 està multiplicant la x, així que passarà a l'altre cantó dividint. Per tant, ens quedarà 61 dividit entre menys 1. Per tant, la x val menys 61. I el que us he dit, ho marquem. Que quedi clar quin és el valor final. Vale. Heu entès aquest pas d'aquí a aquí? Bé, si hi ha algú que no l'ha entès, posaré aquí una explicació. Vale? La posarem en un altre color per no crear confusions. Aquí, en lloc de menys x, podem escriure menys 1 per x. Vale? Igual a 61. Llavors, ara potser per vosaltres és més clar que menys 1 està multiplicant la x. Per tant, si volem aïllar el valor de la x serà igual a 61 entre menys 1. Si això ho dividim, tenim que la x és igual a menys 61. Sí? Bé, si teniu algun dubte, ja sabeu, m'envieu un e-mail i jo no tinc cap problema en ajudar-vos. Vinga, doncs, anem a veure uns exercicis perquè practiqueu. Bé, nois, aquí us deixo 3 exercicis, vale? Les 3 solucions i una careta somrient. La careta, per què? Perquè sé que ho fareu bé. Si no, aquí em teniu. Vinga, que vagi bé!